Hola, bona tarda. Sabeu que avui hi havíem convocat una sessió extraordinària del ple del districte amb un únic punt que té a veure amb el pla especial urbanístic de protecció i potenciació de la qualitat urbana en l'àmbit de la ciutat de Barcelona. I li cediria la paraula a l'Ester perquè exposi el punt i després obrim el debat. Bona tarda. El març del 2015, amb l'anterior mandat, es va aprovar inicialment un pla de protecció d'establiments emblemàtics a la ciutat. Aquesta aprovació inicial havia de passar a ser informada en els districtes, cosa que estem fent ara, no s'havia fet abans, estem fent ara, per aprovar, per passar després en un ple municipal a la seva aprovació, si s'escau, definitiva, especialment amb certa rapidesa, donat que si no s'aixecaria la suspensió, quedaria aixecada la suspensió de llicències i aquests establiments quedarien desprotegits enfront especialment de la LAU, que implica un afany especulatiu immobiliari i a més un augment de lloguers força impressionants i en alguns casos la desaparició d'aquests edificis. Per tant, el que fem en aquest moment és informar d'aquest pla aprovat inicialment en el ple municipal de març del 2015. Com hem dit, és un pla que el que vol és protegir aquells edificis que poden ser susceptibles de desaparèixer a causa de la implementació de la LAU i a l'augment dels preus de lloguer i, per tant, el que fa és presentar una sèrie de mesures que evitarien això. El que primer aprova aquest pla és l'elaboració d'un catàleg d'establiments emblemàtics de 228 comerços. Una fitxa per cadascun d'ells en què s'indica on estan, quines característiques tenen, etcètera. La seva història també es pot trobar allà. D'aquests 228 comerços, en el nostre districte n'hi ha 6 establiments emblemàtics. Hi ha tres classificacions. Tipus E1, conservació integral, tipus E2, conservació parcial i tipus E3, protecció ambiental. En aquest cas són 6 establiments emblemàtics, dels quals 5 són tipus E2 i un del tipus E3. Hi ha uns criteris d'intervenció, com recull l'aprovació inicial en matèria de passatge urbà, que donen indicacions sobre retolació, materials de tancament dels edificis, utilització de pantalles d'imatge, materials utilitzant aparadors, etcètera. I en alguns territoris, en alguns barris, en el nostre cas, en el nostre districte, seria una part molt important de Poble Sec, gairebé tot, malgrat que quedaria un petit territori que no quedaria dintre d'aquesta mesura, però gairebé tot Poble Sec estaria en aquesta normativa que estableix una sèrie de mesures per mantenir la convivència entre l'espai públic i l'ús que se li pot donar. Si voleu, si no us sembla feixuc, comentem les mesures aquestes que afectarien en aquests territoris, en el qual nosaltres, ja repeteixo, seria Poble Sec. Només el títol, perquè ja dic, si no seria molt feixuc, és normes relatives a l'agrupació dels locals del mateix edifici en la planta baixa. Afectaria la preservació de la diferent façana en planta baixa d'un conjunt d'edificis amb el mateix ús. Preservació de la relació entre la planta baixa i el conjunt de l'edifici. Normes relatives als usos no residencials dels habitatges en plantes pis. Normes relatives a una sèrie de qualificacions urbanístiques. I normes relatives a la urbanització d'aquests espais públics. La mobilitat més sostenible, etcètera. En aquesta aprovació inicial, de manera simultània, també s'aprova, com he dit abans, s'acorda la pròrroga de la suspensió de tramitació de plans urbanístics i derivats de la protecció de gestió urbanística. És per aquí que hi ha la pressa que no pugui aprovar o no el pla de protecció en el proper ple municipal de Casa Gran per evitar que quedin en mans de, doncs, com dèiem, de l'especulació immobiliària. Aquesta és en si el tràmit d'informar el que es va aprovar el març passat en respecte del pla de protecció d'aquests edificis emblemàtics i que, bueno, com us he comentat, sempre podeu tenir més informació si us dirigiu als serveis tècnics, que segur que us ho explicaran molt millor que jo. I en aquest cas, doncs, el tràmit aquest, doncs, ha de ser votat, no?
Sí. Gràcies, doncs tindria la paraula de menor a major i començant, per tant, amb el portaveu del Partit Popular, el senyor Calleja. Sí, gràcies, regidor. Molt bona tarda als incondicionals que ens acompanyen aquesta tarda. Doncs bé, avui parlem dels comerços emblemàtics. A ningú se'ls escapa que formen part de l'ADN comercial de la ciutat, tenen un valor patrimonial intangible i incalculable per als barcelonins i són un gran atractiu turístic. A ningú se li escapa tampoc que des de fa temps es troben doncs, en dificultats, bé per canvis de patrons de consum, dificultats de relleu generacional, fi de les rendes antigues de lloguer a causa del venciment el passat 31 de desembre del 2014 de la moratòria de la llei d'arrendaments urbans. Després de reiterades peticions per part nostra en el mandat anterior, en el febrer del 2014, el govern de l'alcalde Trias, de l'anterior alcalde, va presentar una mesura de govern de suport als comerços emblemàtics que incloia dues qüestions bàsicament. Una suspensió durant un any a partir del 13 de març del 14 de llicències d'obres i d'activitat per a més de 400 establiments i la intenció de redactar un pla especial de protecció i suport als establiments emblemàtics. Un any més tard, al març del 2014, tal com ha comentat abans l'Ester, a punt d'acabar la moratòria, el govern de l'anterior alcalde Trias va aprovar inicialment el pla, però degut a que encara quedava el període d'al·legacions pendents i l'aprovació final, es va veure obligat a prorrogar per un any més la suspensió de llicències. Nosaltres, en aquell moment, vam presentar al·legacions en el qual demanaven un seguit de mesures destinades no només a preservar la part material de l'establiment, sinó també la part immaterial, estem parlant de l'ofici en si mateix, i bàsicament en quatre apartats. Una catalogació rigorosa dels comerços emblemàtics, fixant uns requisits, antiguitat, decoració, per a poder identificar aquests comerços, reduint el nombre de comerços als que veritablement valia la pena protegir per l'interès general, informe obligatori vinculant de la Comissió Tècnica d'Establiments Emblemàtics per a qualsevol traspàs de llicències dels establiments aquests catalogats, mesures de promoció, creació de la qualificació urbanística d'interès cultural, campanyes actives perquè els barcelonins comprin en aquests establiments emblemàtics, que Turisme de Barcelona promocioni aquests comerços en les seves campanyes. I el quart apartat eren un seguit de mesures fiscals, bàsicament rebaixa de la taxa de residus o d'altres i la subvenció del 95% de la quota íntegra de l'IBI. A més, del període d'al·legacions es requeria que els plenaris de districte, com el nostre, informessin de l'aprovació inicial del pla, com a tràmit previ a l'aprovació definitiva del plenari municipal. Això també ho ha explicat la consellera. Degut a les eleccions municipals primer, i al nostre entendre, a la no competència o incompetència de l'actual govern, no ha estat fins ara, gairebé un any més tard, hi ha un mes pràcticament de que acabi la suspensió, bueno, de fet, falten pocs dies perquè acabi la suspensió de llicències, no és ni tan sols un mes, ha calgut convocar doncs, aquests plenaris extraordinaris en el districte sense participació ciutadana de cara a que aquest pla pugui ser aprovat finalment al plenari municipal de la setmana vinent. El nostre posicionament serà d'abstenció degut a que el que es discuteix al plenari extraordinari de districte avui mateix és només l'aprovació inicial del pla, és a dir, la versió elaborada per l'antic equip de govern i que estem encara a l'espera de veure si les nostres al·legacions han estat acceptades per l'actual govern, bàsicament per això ens estenem, també lamentem, i acabo, que el pla definitiu anunciat aquesta setmana o la setmana passada per al govern de l'alcaldessa Colau, el nostre entendre és continuista amb l'aprovat inicialment amb els companys de Convergència i Unió i les mesures, al nostre entendre, són insuficients per a resoldre els problemes dels comerços emblemàtics. L'alcaldessa ha trigat 7 mesos en presentar el pla definitiu, convocant aquests plenaris extraordinaris després per a poder aprovar aquest pla pràcticament en el minut 90 no, del partit. Aquesta tardança demostra doncs, la manca per part de l'alcaldessa de qualsevol mena de respecte envers els comerços emblemàtics. Moltes gràcies. Passaria llavors la paraula a la portaveu de la CUP, senyora Lluïsa Païssa. Sí, bona tarda. D'entrada, agraeixo moltíssim la presència de la dotzena de persones que esteu aquí i de fet em sento molt avergonyida perquè
francament, jo vaig estar almenys en una reunió on el districte es parlava el tema de la participació i els veïns que hi van estar, alguns es van queixar molt d'aquesta manera de teatre que muntem, els polítics, i aquí doncs, la gent ens suporteu. No? Personalment, jo em sento molt incòmode en la situació i nosaltres, com a representants de CUP, evidentment, de moment no ho podem canviar i aquí estem. Suposo que hi haurà més gent que també li passa el mateix. No? Aleshores, respecte al plenari que s'ha convocat avui, primer de tot, sentim haver de dir que no ens sembla bé ni el que s'ha presentat ni com s'ha presentat. No ens sembla bé perquè s'ha fet en molt poc temps, s'ha fet a correcuita, i el que ha passat és que hi ha hagut un pla d'establiments emblemàtics que, bueno, com deia ben bé el representant de... Bueno, en principi, tothom se n'adona que s'ha passat un any dormint a la Casa Gran. Aquest pla. No? Aleshores, aquesta potser no està la millor manera d'actuar, perquè tant l'equip de govern que se n'anava com el que ha arribat ho ha deixat una mica sense fer res, i aquí hem de tenir en compte que en alguns projectes a Barcelona s'han tirat endavant precisament per silenci administratiu. O sigui que potser sí que la vigilància d'aquestes coses també és important. Tampoc no ens sembla bé i ens sorprèn que no s'hagi consultat el sector implicat. Nosaltres almenys hem parlat amb alguns comerciants i no en sabien res. Ara se'ns demana el districte, si aquest és un altre problema, perquè aquí s'ha comentat que hem de votar, però bueno, tenim entès nosaltres, si ens equivoquem ja ens ho direu. Aquest és un informe preceptiu, és un simple tràmit burocràtic i no sé, en principi és una d'aquelles sessions participatives no vinculants on el que decidim aquí o no decidim no tindrà res a veure amb el que després s'acabi votant a la Casa Gran. Perquè entenem nosaltres que nosaltres senzillament estem aquí per complir un tràmit. I som una mica esclaus de la burocràcia. No? I de fet, on es couen les decisions és la Casa Gran moltes vegades. Ho hem repetit moltes vegades. Volem recordar que aquest funcionament no potencia gens la capacitat de decisió dels districtes, potencia el centralisme, i és bastant una pèrdua de temps. I, francament, no ens agradaria perdre el temps gaires vegades. Lamento ser una mica dura, però és que és la veritat i ningú no en parla d'això. Pel que fa a la proposta, doncs, hem de dir que només valora, s'ha intentat de millorar, però de fet el que es protegeix, el que queda protegit, són les parets, són el totxo, són els establiments que s'han considerat que són espais que s'han de preservar, però no l'activitat econòmica que hi ha dintre, ni molt menys està adreçat aquest pla a protegir els comerços. Aleshores, nosaltres pensem que això no serveix per protegir un model de comerç i un model de ciutat lliure de l'especulació. Aleshores, en principi, aquest pla té el perill de que va ser pensat, suposem també, per revaloritzar el totxo i donar més valor a les propietats perquè els especuladors puguin muntar els seus negocis. No? No seria la primera vegada que un comerç emblemàtic d'aquests es buida i s'hi col·loca una multinacional. Aleshores, nosaltres pensem que amb les mesures que proposa el govern tampoc no es protegeix el comerç de proximitat. Pensem que s'hauria d'estructurar de manera efectiva unes mesures per garantir la continuïtat dels establiments que sí que ens preocupen. D'aquesta manera només es tapa el problema amb pedaços fiscals o fent programes empresarials en Barcelona Activa, cosa que a nosaltres precisament no ens agrada gaire. Afegim que no es pot parlar de defensar un model de comerç emblemàtic i al mateix temps donar permisos per l'obertura de grans centres comercials, tant a la ciutat de Barcelona com a la resta de Catalunya, mentre són els que estan fent del comerç tradicional, jugant al control dels preus i també amb el control de l'oferta. Manca diàleg amb el sector afectat, no s'hi ha parlat, i també amb els veïns i les veïnes dels barris, per conèixer la seva relació amb els comerços més enllà del que des d'alguna administració es considera emblemàtic. Perquè no és normal que botigues centenàries que tenim als barris, que han donat servei i s'han mantingut obertes durant generacions, no estiguin protegides per cap catàleg. N'hi ha moltes d'aquestes botigues. Com a mostra del que està passant, volem fer públic un cas que suposo que ja coneixeu, un cas concret d'un establiment de Sants que està a punt de desaparèixer. És el centre de jardineria a l'Hivernacle, a la plaça Can Mantega, que es veu obligat a tancar perquè no li renoven el lloguer. No deu ser pas l'únic, lamentablement. Per tot plegat, considerem que aquesta mesura és molt necessària
però també escassa i que s'ha d'aprofundir molt més en el que vol dir comerç emblemàtic i el que significa protegir-lo. Per tant, volem ser crítics i ens abstenim amb això. D'acord, moltes gràcies. Com veuen vostès, estem sent flexibles amb els temps perquè ha passat diversos minuts dels 5 que estan assignats. No agrairia en la mesura possible que s'assenyeixin els 5 minuts que hem acordat, però vaja, serem flexibles. Si algú té necessitat de parlar una mica més, doncs ho permetrem, ja que hem permès ara que la portaveu de la CUP ho faci. La tercera persona a prendre la paraula serà el senyor Lau Peña, portaveu de Ciutadans. Gràcies. Bona tarda. Buenas tardes. El señor regidor, conseller y conselleras, agradezco, como lo han hecho mis compañeros anteriormente, a los vecinos y vecinas que han tenido la consideración de venir a presenciar este pleno extraordinario, el del cual nosotros nos enteramos también hace muy poquito, pero bueno, es las cosas como van viniendo. Con respecto al posicionamiento, quiero decir que los establecimientos emblemáticos, al igual que los edificios catalogados, forman parte del patrimonio arquitectónico, histórico, artístico y paisajístico de la ciudad. Como tal, merecen un tratamiento que les otorgue una especial protección. Diferenciamos la protección de los elementos físicos de los locales de la protección de las actividades que se desarrollan en ellos. El Plan Especial de Protección de la Calidad Urbana se propone un doble objetivo. Uno, proteger la diversidad comercial en aquellos barrios donde esté amenazada. Y dos, garantizar la conservación del patrimonio material de aquellos establecimientos que han merecido la calificación de emblemáticos. En cuanto a la protección del patrimonio, esta normativa es un instrumento útil y necesario, que debe servir para preservar aquellos elementos arquitectónicos o decorativos de especial valor, de acuerdo a los informes técnicos elaborados por el Departamento de Patrimonio. En cuanto a la protección de la actividad, este plan no impone ninguna restricción que obligue a la propiedad a mantener una actividad económica concreta, dado que ello vulneraría la legalidad. Sin embargo, sí que establece ayudas económicas y medidas de promoción que favorecen el mantenimiento de las actividades tradicionales en base al interés general. La presencia del comercio tradicional en las calles genera sentido de pertenencia y es percibida por el ciudadano como parte del patrimonio cultural y de su propia identidad. Su desaparición genera sentimiento de pérdida en la ciudadanía. Por otra parte, la diversidad comercial es un factor fundamental de la calidad urbana que permite al espacio público ser un espacio de integración. Es por ello que valoramos positivamente todas las medidas de apoyo a los comercios que decidan mantener su actividad, tanto en temas de fiscalidad, impuestos de obra, subvenciones, promoción y asesoramiento empresarial. Pero estas medidas podrían quedarse cortas. Proponemos incrementar la posibilidad de bonificación en el impuesto de obras hasta un 100%. En cuanto a las campañas de subvenciones, instaremos al Ayuntamiento a que se destinen partidas suficientes y a que aceleren y simplifiquen los trámites de solicitud de licencias de obras para facilitar su obtención a los particulares, dedicando, si es necesario, más personal y más recursos a estas tareas. Solicitamos, asimismo, que se destinen a estas campañas de subvenciones parte de los recursos derivados de la recaudación de la tasa turística, para ayudar al mantenimiento de las actividades de los comercios emblemáticos, dado su indudable interés turístico, y de este modo proteger la diversidad comercial en los barrios que soportan un mayor impacto de la actividad turística. Nuestra posición es, por tanto, favorable y solicitamos incrementen las ayudas para el mantenimiento de la actividad de los establecimientos emblemáticos. Gracias. Ay, perdón. Gràcies. Té la paraula el portaveu del PSC, Albert de Usades. Hola, bona tarda. Des del PSC valorem positivament aquestes mesures, incloses en el pla que ha explicat la consellera de Barcelona en Comú. Tot i això, creiem que el pla pot ser molt més ambiciós, motiu pel qual estem parlant amb el govern des de Casa Gran, per tal d'introduir-hi algunes millores. Des del PSC apostem perquè el pla pugui incorporar com a mínim 3 mesures addicionals que hem treballat, hem parlat i hem pactat amb el sector, és a dir, amb els comerciants. La primera de les mesures que proposem que s'inclogui en aquest pla és l'establiment d'una subvenció del 95% de la quota íntegra de l'IBI per a aquells comerços emblemàtics que mantinguin l'activitat econòmica que sigui declarada d'especial interès per la ciutat per motius socials, històrics, artístics o culturals.
La segona és l'establiment del dret de tanteig i retracte pels comerços emblemàtics inclosos en aquest pla de protecció integral. I la tercera és la creació d'un fons per a possibles adquisicions de comerços emblemàtics en zones amb risc de monocultiu comercial. Aquest fons podria ser el primer pas en la creació d'un ens similar a l'impulsat per l'Ajuntament de París l'any 1983, que en els darrers 10 anys ha invertit 150 milions d'euros per preservar la mixtura d'usos comercials en zones amb risc de monocultiu comercial. Així doncs, els i les socialistes votarem favorablement aquest dictamen per tal que el pla pugui seguir la seva tramitació, però vincularem el nostre vot afirmatiu a l'aprovació definitiva del pla amb la incorporació, com a mínim, d'aquestes mesures comentades. Gràcies. Gràcies a vostè. Té la paraula Jordi Freixas, Esquerra Republicana. Hola, bona tarda a tothom. Primer, una mica lamentar-nos que un pla que hauria d'haver estat enllestit al març del 2014 s'hagi endarrerit. No? En fi, nosaltres, i en la línia una mica del PSC, doncs, volem apuntar aquí molt breument alguns elements que per nosaltres volem que siguin de millora del pla. Un, us proposem que en la catalogació de l'E3, per fer-ho més simplificador i entenedor, nosaltres que definir-ho com a protecció paisatgística entenem que seria més entenedor i més clar. Després, entenem que el marc sancionador s'ha de concretar millor, que en el pla inicial, després veurem les modificacions i en la proposta definitiva com queda concretat, però és una cosa que quedava molt a l'aire. Després, pel que fa al tema de les antiguitats, de 50 anys, em sembla un criteri que pot ser correcte, però sempre qualsevol criteri, jo penso que li hem de donar un marge a l'excepcionalitat, no que pugui contemplar excepcionalitats. Pel que fa a poder introduir elements intangibles en els criteris de catalogació, jo sé que és un element difícil perquè quan es fa un reglament sempre com més collat estigui millor, però hi ha elements intangibles que jo penso que podrien ser inclosos en els criteris de catalogació. Un d'ells, per exemple, és un element immaterial, una vessant immaterial que poden ser les generacions, no? És a dir, a vegades no només catalogar en funció d'allò que és estrictament patrimoni tangible, sinó elements immaterials com un negoci que tingui 10 generacions al darrere, i això ja té un element d'excepcionalitat que podíem entrar-ho a valorar. Després, pel que fa, aquí m'alineo amb el company Calleja, i entenc que el dret de retracte i tempteig hauria d'anar lligat a allò que ell comentava, de que qualsevol traspàs sigui prescriptiu un informe tècnic per part de la comissió d'avaluació, i en el cas de que no es compleixi, sempre l'Ajuntament, i seguint el model de París, pugui intervenir en la gestió posterior del lloguer. És a dir, no es tracta de que l'Ajuntament acumuli aquest patrimoni, però en casos que poden ser conflictius i en casuístiques complicades, l'Ajuntament utilitzi la retracta per incorporar i ser un gestor del lloguer, no tant un gestor de l'establiment. I també em sumo al tema de les campanyes de sensibilització. I bueno, nosaltres, tenint en compte que la meva opinió i posicionament és tan vinculant, doncs hi votarem a favor. Gràcies. Té la paraula ara Sergi Sarri per Convergència i Unió. Des del grup municipal de Convergència celebrem que els índexs de descompte el govern de Barcelona en Comú s'hagi posat les piles per aprovar, doncs, encara que sigui de mala gana, un pla especial que estava fet amb cara i ulls. Convocar, és el nostre parer, només una comissió tècnica a la Casa Gran per informar del que es portarà a aprovació definitiva tampoc sembla que sigui una actitud gaire dialogant. No? No calia esperar fins al termini de la moratòria per posar en risc, doncs, els més de 200 establiments emblemàtics que estan, doncs, a l'espera que això es pugui provar i es pugui, doncs, posar en funcionament. No? Creiem que les coses s'han de fer i s'han de fer bé i amb temps. Ens preguntem, doncs, per què hem hagut d'esperar fins a 9 mesos, gairebé, per veure l'ascens Montjuïc. És a dir, cada pla haurà de representar gairebé un embaràs. No entenem que el govern de Barcelona en Comú tampoc suprimeixi uns articles del pla especial que beneficien justament a grans marques
i fomenten alhora la desertització comercial en baixos de la ciutat. És a dir, on està la cura pels barris? No havíem d'evitar convertir-los en barris dormitoris? On està el foment del comerç de proximitat? En línies generals, aquest pla especial és un aval a la feina feta pel nostre govern i celebrem que sigui així. Ja que, per exemple, totes les accions que es donen a terme des de la vessant de la promoció econòmica ja estaven incloses en la nostra mesura de govern, que va iniciar una mica la redacció del pla de protecció i suport als establiments emblemàtics. Per tot això, el nostre posicionament serà una abstenció en positiu, esperant doncs, aquests detalls que encara estan en negociació a la Casa Gran. Gràcies. D'acord, gràcies. Com saben vostès, l'última paraula, si vol, el grup municipal del govern. Sí? Esther? Bé, tot i que estàvem informant d'un tràmit d'una aprovació inicial feta per l'anterior equip de govern, han sortit aquí ja informacions perquè en l'aprovació definitiva s'estableixen o es presentaran una sèrie de modificacions que, com estem veient, s'estan negociant, que demà es portaran a la Comissió d'Urbanisme i en principi sabrem el que anirà al ple doncs, demà quan hagi passat aquesta comissió urbanística. Simplement dir que, igual que nosaltres, és cert que haguéssim pogut portar aquest informe a un pla anterior sense haver de fer aquest pla extraordinari, l'equip de govern anterior va tenir també un parell de mesos per poder portar aquest tràmit, que és un informe, abans que hi haguessin les eleccions i hi haguéssim de canviar d'equip de govern. Entenem que les modificacions que s'estan plantejant o que es plantejaran demà van en el camí aquest d'anar més enllà d'una protecció urbanística. Entenem que s'han recollit, pel que sabem, s'han recollit subvencions a l'impost dels béns immobles, s'han recollit també mesures de foment en quant a l'assessorament empresarial, en quant a assessorament d'arrendaments, en quant a promoció de l'activitat comercial, amb una sèrie d'accions també de suport en el marc de les competències en cultura i comerç, bonificacions amb instal·lacions, amb obres, amb l'impost sobre construccions, etc. És a dir, que els que han comentat els companys d'altres partits respecte a anar un pas més enllà, que no es pugui quedar simplement amb un pla de protecció d'unes pedres, que poden ser molt importants, però que també és superimportant mantenir l'activitat, aquestes modificacions que poden anar a aprovació definitiva estan recollides. Haurem de veure com acaba demà la Comissió d'Urbanisme i exactament tindrem tots els detalls. Ho dic perquè quan hem parlat al començament de l'informe, doncs que ara sàpiguen que és que ja s'està establint aquesta aprovació, s'està preparant aquesta aprovació definitiva, si és que s'aprova definitivament, que creiem que sí. En quan s'ha treballat amb els comerços, s'ha treballat des de la regidoria de comerç, no és cert que no haguem parlat amb els comerços i de recollir les seves demandes. També és cert que aquest catàleg no és tancat, qui vol pot demanar estar en el catàleg, especialment en unes situacions compromeses, com ha comentat la companya de la CUP, tenint en compte els criteris que es poden marcar a partir d'ara perquè aquests establiments puguin estar o no en aquest catàleg, però no és un catàleg tancat, sinó que hi ha llibertat també per poder demanar estar en aquest catàleg. Per tant, això, quan tinguem tota l'aprovació definitiva amb tot detallat, també ho podrem fer traspassar, informar que hi ha aquesta possibilitat. I en aquest moment, sí, simplement afegir que perquè ens creiem aquest projecte de protecció més enllà de la protecció urbanística, en principi es destina o es vol destinar 1 milió d'euros anuals en aquest pla. D'acord, ara si donaríem per tancat l'acte, no sé que hi hagi algú que a partir de lo que ha dit la senyora Pérez té algun comentari que vulgui afegir, si no tancaríem l'acte amb el resultat de les abstencions de Convergència, Partit Popular i CUP i els vots favorables de Barcelona en Comú, PSC, Ciutadans i Esquerra Republicana, que no sé quan suma tot plegat, però en tot cas quedaria aprovat. 12, d'acord. Doncs amb aquest resultat donaríem per tancada la sessió extraordinària. Moltes gràcies.